L'Alpicat, que debutarà primera catalana aquesta temporada, ja està en marxa. L'equip s'entrena ja des d'ahir amb la il·lusió del debutant i conscient que la temporada que té per endavant serà molt dura. La permanència és l'únic objectiu que es marquen. L'Alpicat és a punt d'encetar l'any més il·lusionant de la seva història. L'equip del Segrià debutarà a la primera catalana després de l'ascens aconseguit l'any passat i ho farà conscient de la seva pròpia modèstia i sabent que aquesta no és ni molt menys una competició senzilla. Els precedents dels dos últims anys, en què els dos recent ascendits, Lleida Tants Tots Dos, Almacelles i Cervera, van acabar perdent la categoria l'any de l'estrena, fan que l'objectiu estigui molt clar en principi no res més que la salvació. Eh, treballar moltíssim, amb molta il·lusió, afrontar, tenim una, crec que una molt bona base, intentar agafar el pols de la categoria el més aviat possible, ritme físic i competitiu, i, i a veure què podem... Però, bueno, per la, amb les salvacions ens donaríem per satisfets. Per aconseguir aquest repte es compta amb una plantilla que manté una gran continuïtat respecte a la de l'ascens. Encara no està tancada, ja que s'està buscant un defensa que pugui fer de central i de lateral, un migcampista de tall defensiu i un home d'atac. Tot plegat per confegir un vestidor que combina joventut i veterania. Tenim una barreja, tenim una barreja. Tenim uns veteranos que han estat jugant a, a Primera Catalana, a Tercera Divisió, i tenim una barreja amb molta gent jove, amb molta projecció, que l'any passat ens van sortir molt bé, gent de primer any d'amater, i ens van sortir molt bé, i aquest any doncs, ha de ser l'any de la seva consolidació, i, de... i la barreja aquesta que tenia amb joventut és la que ens ha de, ens ha de portar a l'èxit. L'Alpicat debutarà en pretemporada aquest mateix cap de setmana enfrontant-se al Tamarit. La setmana vinent, debut oficial en Copa Catalunya davant del Balaguer.